Sí. Intentaré fer-la a poc a poc per intentar vocalitzar més, perquè em sigui més fàcil llegir, perquè a més està escrita en la meva lletra i no, les altres estan a màquina. Guai, aquesta no. Després si voleu tirar alguna cosa aquí perquè em pugui... Ai, hòstia, allà, perquè em pugui comprar tinta per l'impressora. O benzina per tornar. Cadascú demana el que vol necessita. Yo cuando termino la canción una cervecita, sí. Bueno, que acabi, Va. Parlo amb un accent. Tinc dues mans, cames i també dos peus. Porto ulleres i no hi veig prou bé. Potser n'he estudiat, però vull treballar. O això sí, no ho he fet mai. Quines són les idees?